Jedu a doja. No, ningún. Ninguno hace ningún gol. ¿Qué? Ningún. Un de la lupa era fuera de joc. No marcarán cara en cap gol, pero casi conseguimos marcarlos. Una persona casi va a marcar, pero no lo vaig veure. Cero. Siempre acaba en cero. Pues mira, un día vaig anar al meu terreno que tinc i vaig descobrir a la porteria i ser porter. Laughing at the snow, maybe that spider knows something that I don't know, cause I'm goddamn cold. Algunes vegades no l'agafo amb les mans, però algunes vegades me'n recordo i l'agafo amb les mans. Però no fa por la pell. El que m'agrada és parar-me les pilotes i ja està. Sí, tengo mucha feina. Moral no les falta, además no les tiene que faltar. Porque aunque pierdan por muchos goles, nunca se van mosqueados a casa, ni cabreados, ni nada. Perquè juguem contra els de segon i són més bons. Són massa grossos, massa grans. Però es fan més passes i nosaltres no fem tants passes. Deu ser perquè estem molt nerviosos o perquè no se la pot parar totes a l'àrbit i al marcador. O potser que ells són més grans que nosaltres i ja van més. Això deu ser. Aquest equip és una pedrera de porters. L'any que ve marcaré. Perquè són els que més practiquen, els porters. Tenim els millors porters de la campionat, però amb diferència, El que tenim avorrits, pobre, és el porter del contrari. Aquest es passa el partit mirant-se.
que no guanyarem perquè normalment sempre perdem. No ho sabem, però segur que perdrem. Per què? Perquè com sempre perdem. Un dia ens van fer 20 i un dia ens van fer 9. I això jo uf, em vaig quedar però amb la boca oberta perquè aquests no eren tan bons. Aquests no eren tan bons. I per això van marcar 9 gols. El partit que em van fotre menys gols van ser 11 gols i el que més van ser 27. Però bueno, ells jugant s'ho passen bé, aprenen, saben respectar l'adversari, saben respectar els seus companys, saben ajudar l'equip i això. Encara no hem fet cap gol tampoc, però bueno. Que em ficaré content, saltaré, gridaré i em ficaré com un boix. I ja està. No sé, que el Carlos estarà, però supercontent. I nosaltres, però que sí. I si un dia el marco jo, estaria tan content que sortiria volant. ¡Vamos! ¡Ay! Casi, casi, ¿eh? Hemos tenido muy pocas ocasiones así en toda la temporada, ¿eh? Esta ha sido de las más claras que hemos tenido. Una de las mejores jugadas de l'any porque ha sido una oportunidad clara de gol. Normalmente no lo hacemos, això, ¿eh? Està bé, està bé. Vull estar entretinguts. Passar un parell de vegades de mig al camp, considerem èxit. Això ja és un èxit, eh? Sí, podíamos dar la campanada y meter algún gol porque tenemos hoy el equipo, digamos, de gala. Y hoy podría ser algún día bueno para meter un gol. Ara comencen a tindre una mica la clau. Al principi de la Lliga era tremendo, no ho sabien. No ho sabien, no sabien cap on tenien que anar i normalment s'anaven cap a la seva porteria. Que encara ho fan ara, però bueno, cada vegada ho fan menys. Perquè ens ho passem bé i si no l'entran ja marcarem gols. That's true. Let me tell you.